Són temps dolents per al veganisme? No ho diu cap article, és una reflexió que faig. I una mica de clickbait, ja, no t'ho negaré. A veure, faig aquesta reflexió en base a la notícia d'ahir de la Nutella, de que hi hagi tants productes no vegans, ultraprocessats, malsans, per dir-ho d'alguna manera, que passen a tenir la seva versió vegana. Està bé perquè vol dir que la indústria, que només es mou per diners, veu mercat, veu que cada cop hi ha més gent interessada en el veganisme, sigui pel benestar animal, sigui per al planeta, sigui per salut. I molts ens hem interessat inicialment, i jo m'incloc, al veganisme per la salut. Tot i que quan ja vaig decidir fer-me vegà, m'havia informat més i ja la decisió era molt més enllà que per la salut. També pels animals i pel planeta. Vale? Perquè el veganisme és això. Ara bé, que hi hagi tant... que arribarem a un punt on hi haurà tantes versions veganes que ja no hi haurà l'excusa de és que trobo a faltar aquell producte. Vale, bé, hi haurà menys excuses. Aquesta gent es passarà al veganisme aleshores quan ja no trobin a falta aquell producte que ja té la seva versió i algunes que ja tenen un sabor pràcticament idèntic, i jo ho puc dir perquè jo abans no era vegà. Aleshores, això afavoreix, desfavoreix. La gent que tenia l'excusa o posava com a motiu la salut per passar-se al veganisme deixarà de fer-se vegana? Què en penses? Deixa-m'ho comentaris. És una mica reflexió de dijous, més que notícia. Si et deixes comentari avui, doncs ho llegeixo avui i comento i et responc avui, i si no ja tanco xarxes aquesta nit fins dilluns i continuem dilluns. Que vagi bé.